Com cada any, per aquestes dates, campanya de Nadal, es posa en marxa un dispositiu de reforç de la seguretat en el comerç i per intentar que la gent, comerços i ciutadans tinguin més tranquil·litat per fer les seves compres. Sobretot reforcem l'horari de tancament dels comerços, que és on més pot haver-hi algun tipus de conflicte. Tot això per afavorir les compres nadalenques de la nostra ciutadania. Està coordinat amb Mossos d'Esquadra i es fa a peu per tenir més proximitat amb els comerciants i tot el vianant en cas que tinguin un problema. L'objectiu és donar més sensació de seguretat i sobretot a l'horari de tarda, que és quan més afluència de clients hi ha. I els comerciants també tenen un número directe de contacte amb nosaltres, 93 659 40 24. Realment sí que estem molt agraïts de que hi hagi aquest reforç amb aquestes patrulles, perquè són dies que el comerç està en un moment bastant àlgid, estem agraïts d'això, però encara més és motiu de que hi ha certes hores que s'agraeix veure aquest dispositiu que s'ha ampliat. Ho agraïm nosaltres, ho agraïm els clients i tots els que anem pel carrer.